El petit de Calaril tancarà la setmana vinent la 7a edició del Festival Dimarts de Cornellà del Terri. Com ja va passar la setmana passada, en només unes hores s'han exhaurit les més de 200 entrades per assistir a l'espectacle. Recordem que les localitats es posen a la venda el dimecres abans del concert i aquest dimecres es van posar a la venda les entrades per l'últim. En aquest cas també era de pagament i tenia un preu de 2 euros. El petit de Calaril portarà els temes del seu darrer disc, No sabràs com acabarà la història, que va publicar l'any passat. El nou treball manté el seu estil minimalista amb molta poesia en el seu contingut. El concert a Cornellà del Terri començarà, com sempre, a les 10 del vespre. Amb el concert del Petit de Calaril es posarà el punt i final a la 7a edició del Festival Dimarts. Aquest any també han format part del cartell Roger Mas, el grup Oxigen i Alidé Sanz. Entre les novetats d'aquest any és que s'han incorporat dos concerts de pagament a un preu de 2 euros i també s'ha reubicat la zona de bar i restaurant a un espai a tocar de la capella i la plaça del Maig. El menjar aquest any ha anat a càrrec de la Porta del Món.